Hola, bon dia. Soc Joan Guàrdia, de la Facultat de Psicologia. Vinc avui a explicar-vos com fer un petit experiment dintre del que es coneix com psicofísica. La psicofísica és una part de la ciència psicològica que el que fa és estudiar la relació que hi ha entre la intensitat d'un estímul i la intensitat de la resposta que s'associa a aquest estímul. Per fer-ho necessiteu ben poques coses. Necessiteu 5 vasos, dels que hi ha a la cuina, necessiteu una miqueta de sucre, no gaire, i una cullera petita de les de cafè, d'acord? De les més petitetes. També necessiteu un medidor d'aigua, d'acord? Com el que hi ha a les cuines, i un parell d'aquestes canyes, diguem-ne, de consum habitual. Bé, el que heu de fer bàsicament és omplir la mateixa quantitat d'aigua a cada vas, un quart de litre, 250 mil·lilitres, això serveix el medidor. Jo ho he fet amb tots els vasos, excepte amb el del mig. El del mig el que faig és posar l'aigua, un quart de litre, i fixeu-vos que davant de cada vas hi ha una lletra i un número. La lletra és l'ordre que jo he seleccionat, veieu? He fet un ordre definitiu, sí? En el que a cada vas hi he posat una quantitat de sucre diferent. Des del primer, que té mitja cullerada, fins al darrer, que són 4 cullerades. El que haig d'omplir ara és el que hi ha al mig, que són 2 cullerades. Una, dues. Amb una de les canyetes petites el que feu és remoure perquè quedi ben dissolt el sucre. Heu de tenir en compte que amb una cullerada de cafè petiteta hi ha uns 2 grams de sucre, de manera que així sabeu la quantitat de sucre que hi ha en cada vas. Bé, un cop estiguin tots els 5 vasos preparats, el que heu de fer és desfer l'ordre perquè no se sàpiga, i el que heu de fer és que la vostra família provi 5, sí, una gota de cada un dels 5 vasos que hem preparat. Per fer-ho podeu utilitzar l'altra canyeta que teniu i la podeu fer servir com una pipeta de laboratori, simplement com jo faré ara, cal posar-la dins, fer pressió i simplement una gota. Bé, la feina que ells han de fer és saber quin és l'ordre correcte, quin és el vas on hi ha l'aigua menys dolça i el vas que hi ha l'aigua més dolça, ordenar-los. La gràcia que vosaltres com a científics heu d'intentar fer i és intentar resoldre és recomptar els encerts. I els encerts els podeu representar d'una forma molt senzilla. Mireu, jo ho he fet avui amb una gràfica, on en l'eix horitzontal hi ha la quantitat de cullerades de sucre que hi ha a cada vas, i a la part de l'eix vertical hi ha la quantitat d'encerts. De manera que, segurament, al final d'aquest experiment, trobareu que hi ha molts més encerts en aquells vasos en el que hi ha més quantitat de sucre. I això s'explica perquè el nostre cervell, que funciona molt bé per aquestes feines, és capaç de discriminar quasi petites quantitats diferents d'intensitat de l'estímul i respondre adequadament amb una intensitat que està relacionada amb la intensitat també de l'estímul. És un senzill exemple de com funciona la psicofísica que espero que us agradi, perquè recordeu que la ciència és divertida.